Moltes d'aquestes persones queden atrapades pel romanticisme d'aquesta vida. No pagar un lloguer, no pagar una hipoteca, llevar-se cada dia en un lloc diferent. A les xarxes sembla perfecte, llibertat sense treballar. Però la llibertat que busquen realment no és aquesta. El que busquen és la llibertat financera de la qual parlem en aquest canal. La llibertat de veritat és haver comprat el teu temps per sempre, gràcies a uns hàbits i uns actius que et donen estabilitat. La diferència és que el camí de la camper sembla immediat i fàcil, mentre que la llibertat financera requereix temps i paciència. Però ja sabeu que la paciència és la mare de la ciència, i quan tens paciència i construeixes pas a pas, el resultat dura tota la vida. Un altre punt que sovint queda amagat és que molts d'aquests vanlifers, camperistes, o com es vulguin anomenar, en realitat acaben treballant en feines temporals per poder seguir viatjant. Feines de temporada d'estiu com a cambrers, temporades d'esquí, collites agrícoles, treballs eventuals en hostaleria, tot el que els permet fer caixa ràpida i continuar la ruta. I això és molt respectable, però és important entendre-ho. No estan vivint d'actius ni d'ingressos passius, estan tornant a intercanviar hores per diners, només que ho fan en llocs diferents. Això no és llibertat financera, és simplement una altra manera de sobreviure. Si vols llibertat, aquest és el canvi realista. 1. Hàbits diaris. Aprèn a viure amb superhàbit. Estalviar un 40-50% del que guanyes. 2. Fons d'emergència. 6-12 mesos de despeses cobertes per qualsevol imprevist. 3. Construcció d'actius, accions, negocis digitals, immobles, projectes escalables. 4. Proves pilot. Fes viatges curts de 1-2 mesos sense dependre d'ingressos de xarxes. 5. Quan tinguis base sòlida, tria el teu estil de vida. Camper, masia, volta al món o quedar-te a prop de casa, però fes-ho amb seguretat, no amb improvisació. No vull criticar les famílies que viuen a la carretera. Al contrari, admiro la seva valentia i la capacitat d'inspirar. Però vull remarcar que la llibertat financera no s'aconsegueix amb una furgoneta ni amb un canal de YouTube. S'aconsegueix amb hàbits, coneixement i seny. La veritable llibertat no és fugir d'una feina, és tenir els actius i la tranquil·litat financera per poder dir sí o no al que vulguis, sense que els diners et condicionin. I això és el que realment compres, temps de per vida. Un cop tens aquesta llibertat, llavors sí, viatja, explora i viu experiències, però viuràs de debò, amb els ulls oberts i no només a través de l'objectiu d'una càmera. I com sempre dic, diners amb seny per ser lliure!